Nova manifestació davant la Casa de la Vila, i ja en van quatre, contra la desmesurada pressió fiscal de l'Ajuntament d'Esparreguera, del Partit Socialista de Catalunya i l'Entesa contra la població. Aquest dimarts 30 de juny del 2009, a les 8 del vespre, ha tingut lloc una nova concentració pacífica de ciutadans, on ha tingut lloc també la lectura d'un manifest. Esteu sentint que el senyor Sitjà, exalcalde d'Esparreguera, al principi deia que tenia Esparreguera al cap i al cor. Jo diria que el cor no dubto que la tingui, però el cap no l'ha tingut. Perquè de gust amb el seu cap, ell és un responsable polític directe d'una gestió mal feta del govern anterior. I avui estem pagant les conseqüències tots els veïns d'Esparreguera. Dit això, aquest govern bipartit de l'Entesa i del Partit Socialista de Catalunya tenen que reflexionar i volem que reflexionin. I és per això que, no, que continuarem fent la força que tinguem que fer. No tenim que defallir amb el sentit de que el valor cadastral de la nostra casa, de la nostra vivenda. El que hem fet és pujar la base disponible i això no ens augmenta el cadastre, sinó que ens augmenta la cotització perquè nosaltres paguem, perquè el cadastre ens serveix igual. El cadastre hauria de pujar perquè, en una situació de necessitat, el cadastre tindrem més amunt. Aquest que està aquí i aquell que es queda a casa i que és conscient que li fa té neguit de vindre aquí a la plaça, creiem que està amb nosaltres. I per què creiem que està amb nosaltres? Perquè té les mateixes necessitats que el més del més petit fins al més gran. Si tenen que ajudar per la piscina, si tenen que ajudar doncs, per l'escola de música, si tenen que ajudar per el que calgui, per la residència, per... Deia un pany abans, hi ha 1.700 ciutadans d'aquí d'Esparreguera que estan a l'atur en aquest moment. Hi ha que fer alguna cosa amb aquesta gent. Hi ha gent que té pensions o pensions de viabilitat inferiors inclús al salari mínim. Aquesta gent pujar-li d'aquesta barbaritat d'un 30% de les escombraries i un 16% a l'IBI sembla que és massa. Haurà que buscar solucions amb aquesta gent que a l'Ajuntament té unes propostes. No hi ha ingressos perquè no es construeix i no es construeix perquè no es ven. Això ho sabeu tots. És una mica la pescarilla que se morde la cola. Però tot això és el que estan pagant ara en aquest moment.
Escolta, aquesta està una sèrie de coses. Per això tenim que seguir manifestant davant de l'Ajuntament i reivindicant el que els impostos, si tenen que pujar, que pugin en funció del compliment de vida. Això ho entendria tot, però no d'aquesta manera desmesurada, que pujant amb aquest cop, que tu ha de considerar. Perquè si vosaltres ho comproveu els rebuts anteriors, els que teniu a casa, ja portem anys que es van incrementant cada any l'IPC i una mica més. O sigui, no és la primera vegada que es pujant, però aquesta vegada ha sigut exagerat. Però no poden fer abús d'autoritat. És el que entenem que han fet aquesta vegada, un abús d'autoritat per pal·liar les deutes que tenien, perquè tenen que tenir...